i molt interessant. La primera possessió és per aquest Força Lleida, que aspira a guanyar l'Estudiantes, el líder destacat de la categoria. Pilota doblada per Michael Carrera i primers dos punts el jugador MVP d'aquest Lleida, Nacho. Hola, David Cuellar. Michael Carrera, el jugador més important, sens dubte, del Força Lleida. Jugada individual de Carrera. Aquest és Carrera, la determinació, l'esprit del Força Lleida. Una mica arran d'aquest munt de boles perdudes de l'equip lleidatà. Un mes parat i que hagi disputat aquest, el segon partit en 31, eh? I tant, serà molt igualat i la veritat és que veia un partit molt maco. Era una passada, no era un llançament. Carrera de 3... El triple! Estem parlant d'un 5-11, ara sí que està llançant un parell. Hughes, es jugaran amb dos bases, no? I ha entrat a pista també un triplista com González, que du... Atenció al triple de Carrera, aquí arriba el primer triple de la segona part de Michael Carrera, 10 punts per l'anotador. I ens veiem que serà un partit que es pot decidir en un final a cara o creu. Bé, molt bé, Marcos, se la juga. Uau, quina llàstima aquesta penetració. Carrera, però, que captura el rebot, extra ball per Michael Carrera, 12 punts pel jugador veneçolà. Dues faltes pot fer, crec que, si no vaig errat. Sí, té un marge de dues faltes. Doncs aquí s'ha de treballar, aquí s'ha de treballar. Faltes que no siguin de tir. Javi Beirán bota la bola davant de González. Continua Estudiantes, quina bona recuperació, quin gran debut aquesta nit de Juan i Marcos. Carrera, que arriba des del darrere, i el bàsquet de Carrera, 14 punts Carrera. I defensa. De Lleida. Excel·lent, Marcos recuperant i a més doblant la bola cap enrere. Jo crec que Carrera, quan ha sentit el xiulet, dic... ofensiva aquesta falta personal. L'afició lleidatana que s'ho passa bé perquè el ritme del partit és del seu equip. Torna una altra vegada. No sé si buscava, és un 2 contra 1. Oh, aquí s'ha equivocat Beirán i molt bona defensa. Schreiner, que busca els seus primers punts. El triple de Thomas Schreiner, que dona vida en un moment molt... J. Cuspinera, l'entrenador de Movistar Estudiantes. Aquí se l'ha de jugar. Michael Carrera. Es treu de sobre Duricic. Continua Carrera. Carrera aprofitant el seu cos. Carrera es treu aquest ganxo de la... Aquí està el rebot que tanca Hughes. Haurà de fer faltes. Michael Carrera, que s'escapa. El rellotge que corre i aquí està. Aquí està la falta personal del pivot danès. És el segon anotador de l'Alep amb 18 punts i el màxim rebotador. Crec que encara estan en 3 faltes personals, hem vist un jugador d'aquesta Codella. Sí. I que no sigui...